Crec que les comunitats, com que estan formades a partir d'individus, cada individu ha d'estar realment format i ha de saber què sent, qui és, què vol i com compartir tot això que vol, que té, no sé, que gaudeix. Sí, a veure, de fet, normalment nosaltres tenim la visió de que la individualitat és molt important en quant a drets, en quant a responsabilitats, i potser encara hem perdut la visió de que reforçar la individualitat no necessàriament significa deixar de banda la col·lectivitat, sigui en forma de família, sigui en forma de col·lectiu, al nivell que sigui, no? I potser hauríem de retornar, no deixar de banda la persona, sinó saber com es connecta la persona amb un col·lectiu determinat o definit com una comunitat, per exemple, o una família, o potser un país o el que sigui. Com sempre, estem una altra vegada potser caient en la idea de o és això o és allò. I potser hauríem de fer és això, allò i més allà. És a dir, no crear la sensació de que hem d'escollir, sinó que hem d'integrar i saber integrar i connectar les diferents visions des de la individualitat fins a la màxima col·lectivitat possible, que podria ser, per exemple, la humanitat. És tot un procés, no? Tot un procés de connexió. De connexió i de complementarietat, que parlàvem abans, oi? Exacte, sí. Aleshores, no sorgeix el conflicte. Què és més important, l'individu o la col·lectivitat? Què és més important, la comunitat o la família? Què és més important, el país o la col·lectivitat? I sempre estem parlant de sofismes. Què és més important? No, tot és important, perquè tot té el sentit que li volem donar. On està l'origen, potser, de tot això? Potser a l'ésser humà. És a dir, com a individu em refereixo. Però un ésser humà que no estigui encursetat a l'ego, sinó en el principi d'amor que parlàvem abans. Aleshores té un altre sentit. Podem trobar una família amb amor autèntic. Podem trobar una comunitat amb amor autèntic. I això funciona. Això no necessita, aleshores, de tanta estructuració, tanta llei, tanta jo soy això, tu eres allò, tu tens dret, tu no. Veus? Es tracta, aleshores, la cooperació natural sorgeix d'aquesta experiència d'amor, penso. Sí, una cosa dona l'altra, la comunitat dona l'individu, l'individu dona la comunitat, però clar que també cadascú ha de tenir una mica, o no clar, però bueno, es van definint, cadascú al final té un paper. Absolutament. El que es dedica a fer l'hort, s'ha dedicat a fer l'hort i l'altre a fer les seves coses, però que un complementa l'altre. Exacte. Aleshores tenim una visió en perspectiva i de conjunt. Ja no estem per lluitar uns als altres, estem per saber que la meva feina potser complementa la teva complementa l'altra, i tots anem cap a una col·lectivitat natural. Veus? Però l'essència d'això segueix sent l'absència d'egoisme i d'egocentrisme. N'hi ha altruisme, però també n'hi ha una saviesa de saber compartir. Aquesta saviesa neix del cor, més que de la raó. Però no hem de deixar de banda també la raó, perquè la raó el que fa és després estructurar una mica més intel·ligentment el que el cor sorgeix de forma a vegades avorrada, que dius, bueno, és que jo vull això, vull allò, i a més, dius, vale, molt bé, fem-lo. Aleshores la raó intervé per organitzar una mica com fer-lo més eficient. No? Sí. Bé, doncs això, vaig estar en un poble, Caramea, ara mateix a les antípodes d'aquí de Barcelona, a Nova Zelanda, i allà és un poble, però són pocs habitants i uns quants dels habitants se senten en el que li diuen Caramea Community, i es tracta una mica de compartir tot el que necessiten compartir, a part del que són àpats, sopars, entre els amics, perquè no és ben bé la típica imatge de comunitat que ens podem imaginar, la comunitat hippie, sinó és un poble, cadascú té les seves cases i entre amics ens ajuntem per sopar i quan un ha d'ajudar
en una de construir una tenda de campanya, un tipi o una d'aquestes, doncs tots ens unim i l'ajudem, i bueno, una mica entre tots es van fent cosetes i això és perquè cadascú segueix mantenint la seva independència i segueix mantenint la seva vida, però alhora tens això, tens un suport mutu entre amics que saps que sempre estan allà. I no sé, supos que aquí a Barcelona també ho pots trobar, però Barcelona queda com una mica més eclipsat, podríem dir-hi. Encara es va trobant, però a mi m'agrada també doncs això, estar jo a casa meva, viure jo amb el que m'agrada fer, però alhora tenir un vincle de gent, no? Amb la que puc compartir les diferents aficions i necessitats, el que ells necessitin. O no, ells no arriben, jo arribo. I on jo no arribo, ells arriben. I això realment és acollidor i et fa acabar el dia dient quin gran dia que he tingut. La gent té inquietuds, té ganes de fer coses, té ganes de relacionar-se. Doncs això, crec que necessitem més llibertat per poder compartir molt més el que volem, el que els altres volen i demostrar el que ens uneix. Trobar més llibertat dels hàbits i de les formes de veure la vida que tenim molt posades a la nostra societat pel tema de l'educació, el context i demés. Quan nosaltres aleshores podem alliberar-nos nosaltres mateixos de les influències, condicionaments, influències i tot el que la societat consumista necessita per mantindre'ns així, a la mida que ens alliberem d'això, trobem aleshores el sentit del que fem i podem connectar millor amb l'altra persona perquè hi ha més autenticitat de la nostra part amb l'altra persona. I d'aquesta manera aleshores podem de mica en mica demostrar que una comunitat realment funciona no per al sistema social, sinó realment perquè hem tingut l'experiència personal compartida de l'autenticitat del que som, no del que tenim, perquè sempre estem parlant que totes les coses funcionen segons la societat actual respecte al que tenim. Hem de deixar ja de fer judicis de valor del que tenim i hem d'anar més per el que som. Qui som? Per què estem aquí? Què vols tu? Què és el que puc voler jo? Doncs complementar, que dèiem abans, és molt important. Ara, ser lliures. Primer ser lliures de, com dic, les influències i els condicionants que són a vegades conscients i altres subconscients. Moltes campanyes de publicitat, per exemple, es basen en una pulsió subconscient de la persona que en teoria necessita inclús més gran llibertat, imagina. Juguen inclús amb el concepte de llibertat. Pots ser més lliure si tens més coses. Pots ser més lliure si respectes la llei tal com està posada ara. Pots ser més lliure si no protestes. Pots ser més lliure inclús justificant la seguretat, utilitzant la seguretat com un argument, utilitzen la seguretat per treure't més llibertat. És el colmo. No només et condicionen amb temes d'influència, sinó que també es justifiquen per la teva seguretat i et deixen sense més llibertat. Al final, qui som? On estem? Què fem? Penso que les comunitats són un molt bon exemple d'una forma de viure diferent i possible, no social. La qüestió és que potser les comunitats han d'agafar més força en quant a saber estructurar el moviment de comunitat sense els perjudicis que tenim de lo que no funciona. És a dir, podem agafar coses que funcionen, adaptar-les a una nova forma de vida i crear amb consistència una nova forma de vida, penso. Clar, perquè sí, estic totalment d'acord. És això, crec que és això, que hem de millorar coses perquè realment quan vius en una ciutat vius en comunitat, a pesar que no coneguis aquells que t'estan aportant. No tenim consciència de comunitat, potser, no? Clar, exacte, no hi ha la consciència de comunitat, però ho som.
Som comunitat, exacte. Mal organitzada, també, Evidentment. però som una comunitat i crec que això també seria una bonica... Bueno, si des de l'educació siguessin capaços de transmetre aquest sentit de comunitat arreu, estaria perfecte. Des de l'educació, des d'exemples concrets de comunitats, des del diàleg, des de simpòsiums, des de conferències, des del moviment civil, no mediatitzat per la política, no per la ideologia, no per la creència, només per la persona en si mateixa. Això és el que garanteix també no només l'expressió autèntica de la persona, sinó també que aquest col·lectiu és molt lliure de tot el sistema, o almenys bastant lliure de tot el sistema. Hi ha persones o col·lectius que no els interessa educar, sinó que els interessa uniformar. Veus? Dius, el sistema educatiu és estàndard. Això, si t'acoples bé, si no, no ets bo, no serveixes, no ets un nen o una nena intel·ligent. No és veritat. Estem descobrint molta gent molt intel·ligent, amb una creativitat i una intel·ligència emocional increïble, però que segons el sistema acadèmic actual estan fora del sistema o no serveixen, o es distreuen. Això és terrible, perquè aleshores no estem respectant els nens i les nenes, estem respectant només el sistema. El sistema està imposant aleshores les seves regles de joc. Per què no podem canviar això? I tant que es pot canviar. Però també els nens, per una banda, els que actualment tenen el poder o aquells que estan lluitant contra el poder han de moure'ns en aquest sentit, no? Els que estan en el poder... Alguns dels que estan en el poder s'han de moure amb això, però si comprendeixen, si tenen la comprensió d'això, si no la tenen no ho faran. És que a mi quan em diuen aquells, ells, els del poder, perdona, crec que el poder el tenim tothom. Perquè els que ensenyen... Jo tinc una companya a casa que és professor, està començant a estudiar per ser professora, està començant les pràctiques, que som tots nosaltres els que tenim el poder, una mica, el que deia ell abans, que ell el van anar baixant de posicions a la seva feina perquè ell anava dient, anava qüestionant tot el que se li anava plantejant, i és aquí on crec que també la gent és una mica, espavilem, i que cadascú prengui les seves decisions, que per molt que tinguis una feina i un contracte i tal, si et diuen de fer una cosa i no està dins dels teus valors, dins dels valors d'una comunitat, de la humanitat, planta-t'hi i digues, no, crec que parlem-hi, no és allò tampoc una fera o tal, però parlem-hi. De fer el que parlàvem abans, la llibertat dona poder real, no el poder institucional, no el poder social. El problema és aquest, que prenem consciència d'aquest poder. I després, com passa amb la democràcia, això que estem visquent, què és? Partitocràcia o democràcia? De què estem parlant? On està la història? No, dic, no. Al final s'han de posar les coses. Qui té el poder real de tot això? La persona. Clar, és que... Però ha de prendre consciència d'això, no? Potser és un treball de conscienciació, realment. Sí, que amb sort els més petits ja ho aniran agafant des de petits, però hi ha grans que encara ho han de fer i realment és un pas complicat, també. Quan aquest pas d'adonar-te de coses ho has de fer de gran, quan no estàs acostumat a fer-ho, són batacades i batacades, i aixecat un altre cop i... Sens dubte, sens dubte. La festa s'ha convertit en un element més que potencia el consumisme puro i duro. La qüestió és que primer moltes creències que han agafat en moltes parts de la història diferents creències i religions que s'han solapat unes amb altres en dies determinats que tenen a veure amb la naturalesa en realitat, el que fan és almenys posar l'accent en la idea de celebració, però sempre lligada amb un dogma determinat, amb una creència determinada. I hem perdut una altra vegada la connexió amb el que som realment, amb el que sentim realment. Clar, si sumem persones que gaudeixen d'aquesta festa personal, entre cometes, i es converteixen aquestes persones en una comunitat, us imagineu la força d'aquesta comunitat? És increïble, aleshores, perquè és la suma, és la sinergia, en realitat, d'una festa ben entesa, no un entreteniment i una espècie d'evasió de la realitat, sinó una vida real de lo que és la vida en si mateixa, connectada a la natura. Per mi això és molt important.
els segles de la natura. Moltes vegades tenim el concepte que l'ésser humà i la humanitat és una cosa separada de la natura. Això és ridícul. Tu ets part de la natura. Tu ets una part del moviment i de la dinàmica de la natura. Per què t'has de considerar, per què t'has d'autoexcloure de la natura? Tot això forma part del problema que tenim com a comunitat i inclús com a humanitat. La festa, per mi, és la capacitat de compartir de forma autèntica i genuïna el més bonic que cada persona pot gaudir i expressar-lo amb moltíssima emotivitat. Aquesta emotivitat, a més, com dic, que neix del cor, no neix d'una festivitat d'un dia determinat. De fet, quan vius amb aquesta intensitat la vida, cada dia pot ser una festa, cada minut pot ser una festa. La intensitat que pots tenir a la festa no cal posar-la en una època determinada o en un moment determinat. En tot cas, si tu no gaudeixes d'una festa contínua a la teva vida, potser també pots utilitzar una festa com la de la primavera per posar un punt de referència i a partir d'aquí gaudir molt més de la pròpia vida. Per mi és el concepte que tinc de festa.